Avui el projecte que us presentem, la idea és explicar-vos aquest projecte que és la unió de dues empreses i de fet començo pel tercer punt una mica perquè dintre de l'entorn de l'ENTEC creiem que és un tema a millorar, no? És a dir, hem de col·laborar més les empreses que formem part de l'associació a nivell gironí i d'aquestes sinergies acaben sortint nous productes. De fet, el producte en aquest cas és la unió dels productes que teníem separats, que un era del web de renting i l'altre és Movapi, que Movapi funciona a la part d'app i nosaltres fèiem el renting de web, i d'aquí surt aquesta unió, que és el tercer punt d'aquí, bàsicament perquè el que detectem és una necessitat en el mercat. Detectem que hi ha una part o hi ha un segment de mercat que ajunta o que necessita els dos productes junts. O sigui, al final demanen una web, però hi ha unes funcionalitats que se'n va de la web i és l'app, o al revés, o demanen una app, però hi ha unes funcionalitats que necessiten que acaben amb la web. D'aquí surt aquest projecte o aquest producte que hem unificat. Els conceptes del renting que nosaltres intentem donar-li importància és, el primer, donar cobertura en aquell client que no vol fer un desembolsament molt gran a nivell econòmic, que diu, ostres, sí, necessito això, però al final la web i l'app se m'escapen de preu i el que necessito és alguna cosa més econòmic. Aquest seria una de les primeres que anem a buscar. La segona és unificar tot en una sola quota, poder donar el servei que no hagis de pensar, ostres, i tinc el manteniment d'això, tinc que penjar aquesta part, haig d'actualitzar l'app, tota aquesta part que te'n puguis oblidar. L'altra és quant de temps fa que ho tinc. És una de les coses que moltes vegades, sobretot en web, acaba passant. Amb les apps a vegades poden ser més conscients, però amb la web algú diu, sí, no sé, fa pocs anys que la vam fer, acabes mirant la web i dius, bueno, fa 6-8 anys, i dius, bueno, potser no tant, el temps. L'altre és el tema del desgravament, això és a nivell d'empreses. Hi ha empreses que sí que ho busquen, és a dir, no tinc la despesa tot en un any, sinó que l'acabo fent amb diferents. I per últim, una mica la durada que nosaltres estem fent, que és de 4 anys. Aquesta durada al final és perquè en 4 anys encara hi ha gent que li sembla poc i hi ha gent que li sembla molt. Però a part, la vida útil sol rondar els 4 o 5 anys. En 4 o 5 anys la tecnologia fa salts i fa salts importants i bàsicament és una mesura que està pensada bàsicament per poder fer aquests canvis. Bé, a la part de Sixtemia, que portem Movapi en aquesta solució conjunta. Movapi al final és una solució que permet oferir una aplicació molt estàndard a clients que volen una sèrie de funcionalitats molt estandarditzades com notícies i altres que veurem posteriorment. Llavors el que nosaltres aportem en aquesta part més d'aplicació mòbil són apps natives. Al final el que és la part mòbil aportem la qualitat que pot aportar una app nativa en el client. Llavors sempre són apps que es poden customitzar a nivell de marca, colors, fotografies, logotips, etc. Amb aquest sistema de servei nosaltres el que estem fent és que el client s'oblida d'anar actualitzant l'aplicació si surt l'iOS 12 o l'iOS 13, 14, etc. O sigui, al final el client el que té és un control dels costos. I llavors els continguts que surten a dins l'aplicació són autogestionables perquè Movapi en si ja tenia un gestor de continguts. En aquest cas, amb la fusió amb el servei d'Alter Ego, centralitzem tot el que és la gestió de continguts en un sol punt, per tant, la integració d'aquí ha sigut fàcil. La part de l'aplicació, que els clients que es vulguin aquesta solució conjunta, el que podem aportar a dia d'avui és una aplicació on el client hi pot posar notícies, pot accedir a les xarxes socials, pot accedir a informació de la seva empresa, és a dir, contacte, una mica d'història, fotografies, etc. Hi ha tot el tema de localitzacions. Si, per exemple, el client necessita un mòdul on pot localitzar les seves botigues, si és una marca que té diferents botigues a diferents ciutats o poblacions, ho pot geolocalitzar, a cada punt hi pot posar una fitxa amb els seus detalls, etc.
Hi ha el canal de push notificacions push, que és molt important. Al final el mòbil tothom el portem a la butxaca i el tema de push és una cosa que aporta molt de valor en aquest producte de Movapi. Ja sigui per, jo què sé, a Movapi, per exemple, tenim molts clients que són ajuntaments que fan servir aquest canal per publicar talls de carretera, etc. Llavors tenim el mòdul d'agenda i al final hi ha un d'incidències que és de l'usuari que pot reportar incidències cap al client. D'aquests mòduls el client al final pot decidir quins vol activar o no i també va una mica en consonància amb els que activem en part web. Aquí va dirigit aquest servei conjunt que hem definit amb aquesta fusió de dos productes. Un és el que he dit abans, que els clients tenen ara el control dels costos molt controlats. Són clients que es troben amb una... Normalment els que ens hem trobat són clients que tenen una web molt antiga i volen entrar en una web nova i a la vegada en una aplicació i en aquest cas una aplicació nativa, no una web adaptada a mòbil. Llavors sí que és cert que el tipus de client és un client que requereix unes funcionalitats molt estàndards, tot i que sempre hi ha la possibilitat de poder desenvolupar coses concretes i que podem afegir com un mòdul nou. I pels tipus de clients que hem vist ara no va dirigit a grans empreses, sinó més aviat a pimes, associacions, clubs esportius, on podem també oferir un avantatge com és el preu. I últim, el que fareix també la part de mòbil és que els clients que utilitzaran aquest servei és clients que els seus clients, valgui la redundància, siguin usuaris de tot el que sigui el mòbil. Avantatges és que sempre la web i l'app estaran actualitzades constantment, ja sigui l'app per tema de sistemes operatius, la web per diferents plugins, etc. Els costos que hem comentat anteriorment. Aquí no hi ha duplicitat de gestió de continguts, tot es gestiona des d'un sol punt. A vegades una empresa s'hi ha contractat una web per un costat, una app per l'altre, pot haver-hi duplicitat. En aquest cas el que portem nosaltres és que l'app la connectem directament a la web i al seu gestor, per tant facilita una mica l'accés a l'actualització de continguts. Com deia abans, el canal de comunicació en push és molt important i llavors també que aquesta solució ens permet ser molt ràpids a l'hora de fer aquest canvi. El client, un cop ens contracta, en un plaç curt de temps, 2 o 3 setmanes ja pot tenir una web nova i l'aplicació nativa també disponible en els markets. Per acabar, l'últim és posar un cas d'èxit perquè tingueu una mica la idea o podeu veure o fer proves de com és el producte. De fet, us el podeu descarregar, per exemple, a l'aplicació del Club Nàutic de Llançà. En aquest cas, la gràcia d'aquesta web més app és perquè aquí hi havia diversos requeriments. Teníem un requeriment que era el Club Nàutic pels seus usuaris, que en aquest cas hi havia la web i després tot un sistema de notificacions, canvis de preu, tots els serveis que ofereix el Club Nàutic en els associats. I per un altre tenim la part de la Junta, que té una part d'intranet, on hi ha una intranet i hi ha també uns missatges de comunicació diferents. El tenir diferents nivells d'usuari, que és l'usuari públic, l'usuari registrat del club i, per últim, l'usuari de Junta, que són els més professionals, diguéssim, en aquest cas, del club, hi havia unes necessitats diferents, però que s'havien de cobrir tot. I ells donaven molta importància, sobretot les notificacions, als diferents usuaris quan passaven certes coses. De dir, sobretot, en el cas del club, si en el port hi havia algun problema, volien que els usuaris se n'assabentessin. Aquí tenia molta importància l'app, i que era un dels requeriments. Per tant, aquí, per ells i per facilitar-los la vida, sí que buscaven una solució ben integrada, que no haguessin d'anar a diferents llocs per gestionar-ho, que quan posessin una alerta sortís l'alerta a la web, però també sortís a l'app, que al final és una necessitat que sembla molt lògica, però, com deia en Josep Maria, ens acabem trobant que l'usuari abans havia d'entrar en un lloc, havia d'entrar a l'altre, i el que buscava era dir, mira, jo vull posar en un lloc l'avís i que a partir d'aquí els usuaris ja rebin l'avís, que si van a la web, si van a l'app, estigui tot bé. I de fet ha sigut un que ja està funcionant i ja fa uns mesos ara que ja vam acabar. Bé, fins aquí la nostra presentació.
De fet, si us convido a descarregar l'app, almenys així fareu un cop d'ull i a visitar la web. I moltes gràcies.